La pandèmia ha empitjorat i les mesures seran dràstiques. Així de contundent ha sigut Ximo Puig, president de la Generalitat. La situació està clarament descontrolada en Espanya i en la Comunitat Valenciana. L'anomenada onada jove deixa milers de contagis diaris, dels quals la variant Delta és ja pràcticament la predominant. Tot això en una situació la qual contínuament es donen actituds incíviques i irresponsables en festes, botellons, aglomeracions, sense distància ni mascareta. Puig ha fet aquestes declaracions després de reunir-se amb els experts que assessoren la Generalitat en esta pandèmia, una pandèmia disparada en la comunitat, que acumula ja una incidència de 511 casos per cada 100.000 habitants, quan fa a penes 2 setmanes la xifra se situava per davall dels 50 casos. Els experts, de fet, es mostren partidaris d'introduir noves mesures restrictives per a frenar la tendència ascendent de nous casos i reduir la taxa d'incidència. El president també ha dit que es posaran en contacte amb la delegació del govern per a coordinar les mesures que es prenguen demà dijous. Donarem la resposta més contundent i més positiva, entenent que això és un esforç comú. Unes decisions que enfronten els diferents partits polítics del Consell que han fet constar les seues discrepàncies davant la possibilitat quasi ineludible de noves restriccions que podrien afectar tant a l'oci nocturn com a la mobilitat. Serà demà dijous quan el president de la Generalitat faci públiques les noves mesures.